Hola, llegidors i llegidores, haters de Joel Dicker. Doncs avui em proposo començar un canal de YouTube explicant les lectures que vaig anant fent. Soc la Mary, soc la llegint a Instagram i m'ha fet molta gràcia perquè l'últim vídeo dels Book Hunters va ser un book tag sobre plats bruts. I m'he decidit a fer-lo com a presentació del canal. No sóc molt bona editant, és a dir, no sé editar. Intentaré fer el vídeo d'una tirada i a veure com surt. Eh, jo crec que sortirà un nyap, l'hauré de repetir 3 o 4 vegades, però bé, si em surt bé a la primera i és decent i es pot penjar, doncs el penjaré. Com us he dit, soc la Mary, soc infermera i m'agrada molt llegir. No és que sigui una experta, però tinc les meves opinions sobre les lectures que faig i les vull divulgar en català, no? I després una altra cosa ho faré perquè així recordo què és el que he llegit i les sensacions que m'han transmès. És una manera de recordar perquè tinc molt mala memòria. Llavors, si d'alguna lectura volgués tornar-hi, doncs tindria sempre un registre d'aquesta lectura. Perquè trobo que una ressenya de Goodreads o una ressenya d'Instagram escrita no transmet tot el que pot transmetre un vídeo, no? Un record, no? Doncs començarem amb aquest book tag dels Book Hunters, de plats bruts, que em va agradar moltíssim. I jo us llegiré la frase, però no crec que us fiqui el vídeo, perquè no dono per tant, sóc una patata. I amb l'edició encara no m'hi he posat i el poc que m'ha ensenyat el meu company, el Pep, el meu marit, o sigui, se'n fa un costa amunt, però molt costa amunt, o sigui, perdo una hora i no he fet res. Llavors, intentaré editar-ho el mínim per no perdre el temps i no acabar amb la meva vida. I si ell m'ajuda, doncs potser intentarem posar els trossos de vídeo que es refereixen a les frases. Però bé, si no, les llegiré o les posaré per aquí baix. Val? Comencem. Premissa 1. Bueno. O sigui que Montse i Meritxell. Val? La premissa és un llibre amb un personatge maldestre que fa riure. Vale. Jo per aquesta premissa he triat Totes les bèsties, petites i grosses. Val? Aquest llibre tracta d'un veterinari que ens parlarà del seu primer any que porta a terme la seva professió i li ha tocat anar a una zona de pobles d'Anglaterra on anirà coneixent les diverses granges, famílies, i treballarà per un veterinari que és un desastre. És molt bon veterinari, però no deix de ser un desastre, no? Una persona amb un humor una mica particular, però que fa riure. Val? Fa riure perquè sí que sap molt de veterinària, però porta una vida personal desastrosa. I cau molt simpàtic. És molt, molt bon home i fa que el nostre veterinari, el James, no? Perquè clar, això és com autobiogràfic. Ell la va escriure però parlant d'ell, de les aventures d'ell, el James Herriot. Llavors, el seu cap, que és el... No me'n recordo com es diu, ara fa temps que no vaig llegir, ara me'n recordo. El seu cap, doncs, és una persona que, passa de tot, però no passa de tot. El fot anar al mig de les muntanyes empantanegades, un dia de neu que es pot perdre al mig del bosc i, no passa res, no? I ell es posa les mans al cap de les situacions en què es troba per culpa del seu cap. Però és molt simpàtica, fa riure moltíssim, a mi em va agradar moltíssim.
La segona premissa. Premissa. És la frase no és pilota, no és pilota, no és pilota, és mandonguilla gegant. La premissa que ens han proposat els Book Hunters és un llibre que has hagut de justificar, que t'ha agradat, però que no té bona premsa. I jo us ensenyo Crepúsculo. En el seu moment, no? En el seu moment ens va agradar, jo crec que a molts, ens el llegíem, ens el devoràvem, vam anar a veure les pel·lícules, però et dic que has llegit Crepúsculo i que en el seu moment t'ha agradat és una mica complicat, no? Ara sí, amb la distància podem veure que es tracta d'una relació tòxica, no? Però en aquell moment doncs no ho veies. No sé de quin any és, mira, el 2008. Del 2008. Me'l vaig comprar. Doncs ja tenia una edat, també. Però, bueno, és un llibre que va triomfar en el seu moment, no? La tercera premissa és, vale, i ens proposen un llibre que t'han regalat que no et plantejaves llegir, però que t'ha acabat convencent. En aquest cas és El club del crim dels dijous, del Richard Osman. No li donava 2 duros, pensava que l'abandonaria, certament, però em va agradar, és un club un grup de gent gran on cada un dels membres està especialitzat en alguna cosa, no? Per exemple, n'hi ha una que era antiga policia, antiga espia i va recollint casos antics que volen que el club resolgui i cada un doncs, està especialitzat, no? En la seva parcel·leta, no? La veritat és que és entranyable i bueno, passa ràpid. La veritat és que passa ràpid, és addictiu, és simpàtic. N'ha tret, no sé si n'hi ha 2 més, el segon també me l'he llegit i és més o menys igual, És més o menys igual i bueno, està bé, em va sorprendre. La quarta premissa. La tanga m'adona veneno. Veneno m'adona la tanga. En aquesta premissa ens diuen que el llibre ideal per llegir a la platja. Doncs jo diria aquest. Aquest em va tocar en un sorteig, no, en una ressenya que feien la Momo Casiopea i la Zoe, ara no sé qui eren, bueno, fa un any o així, i em va tocar en el sorteig d'una ressenya que vaig fer sobre algun llibre de l'Agatha Christie, no ho sé, no me'n recordo. I és un llibre que va escriure l'Aniol Florença, que crec que era o és guionista de l'APM o d'algun programa d'aquest, o del Zona Zapping, me'n recordo. Bueno, és un llibre també de novel·la negra, val? És el tercer premi de Vilassar de Noir i ens explica la història d'un noi que viu en un poble inventat, fictici, que es fica en un merder impressionant, no? I s'hi fica sol, però bueno, darrere d'aquest merder hi ha molta gent implicada, no? Del poble i està molt bé. Bueno, veus com se'n surt o no se'n surt el protagonista i va ser xulo, va ser addictiu i té un toc d'humor negre bastant interessant. També és recomanable i per la platja va molt bé. Vale. La premissa número 5, la frase és: has posat magdalenes a la llauna de les galetes? I la premissa que ens proposen és llibres d'un mateix autor o sèrie que t'alteri tenir a la lleixa perquè són molt diferents. Jo, la veritat és que la meva lleixa és un caos.
Soc molt desordenada i no em molesta. L'altre dia, per exemple, va vindre a casa una amiga que el seu marit també llegeix molt i és molt metòdic, té toc, el meu amic té toc, i va veure un llibre que estava posat així a la lleixa, ¿vale? No es veia el títol. I va dir, però com pots tenir un llibre posat així a la lleixa? I jo la veritat és que ni me n'adono compte. Sé on tinc els meus llibres, sé quins són els llegits i quins són els no llegits, però estan desordenats. O sigui, els únics que tinc ordenats són els de l'editorial Viena. Els altres estan per tot arreu, perquè clar, en tinc de periscopi que estan llegits i que en tinc de periscopi que no estan llegits. Llavors no poden estar junts, si no jo em feia un embolic. Jo tinc els pendents en una part de la lleixa i els llegits en una altra part. Llavors, els únics que tenen un sentit són els del Club Viena, perquè queden tots molt bé junts. A veure, les coses com siguin. Bé, la següent. La premissa número 6 és: té molta llum, sembla Lloret, i la premissa és un autor o autora que et sembli brillant encara que no sigui la teva preferida. En aquest cas és una lectura que acabo de fer i és Cançó de la Plana. Ha sigut un llibre que m'ha tocat bastant, m'ha agradat moltíssim, m'agrada molt com escriu l'autor, i com vaig posar la ressenya d'Instagram, no sé com s'ho fa, que escrivint tan poc, fent frases tan curtes, pugui arribar tant aquest llibre. És molt profund, simple, senzill, està escrit de manera magnífica, trobo jo, i bueno, ens parla de la soledat de diferents personatges, no? I com troben o com deixen d'estar sols, no? Aquests personatges. És bastant durillo, bueno, durillo però sense ser melodramàtic, a mi em va fer plorar diverses vegades, però bueno, és un plorar tendre, és un plorar gens traumàtic, trobo, no? És un plorar bonic. M'ha agradat moltíssim i aquí us el presento. La setena diu: a casa meva som molt rics, però rics del cagar. I la premissa és un llibre que has volgut tenir per l'edició, tot i ser molt car. Bueno, no el tinc, el vull tenir. I és l'edició il·lustrada de Harry Potter. Em vendria l'ànima al diable per tenir-la. Això és així. Soc bastant fan de Harry Potter i vull tenir aquesta edició il·lustrada, que ara us ensenyo aquesta, però aquesta no és de l'any de la Catapum Ximpun, aquesta. És del 2004. Però vull tindre-la. La necessito per mi, la necessito pels meus fills. A veure, si no, com se ficaran a llegir això? No es ficaran a llegir això. Necessito algú il·lustrat, algú que entri bé. I sí, un dia d'aquestos començaré a comprar-los, o sigui que en breu. I bueno, ja sé que són cars, però a poc em faré la col·lecció. Jo crec que aquests acabaran sí o sí a casa. La premissa número 8. Estic absolutament relaxada. Premissa: un llibre que has abandonat perquè t'estava posant massa nerviosa. Bueno, us parlaré del meu estimat Joel Dicker. Crec que el llibre de l'habitació 311, l'habitació 312 o l'enigma de l'habitació no sé quintos, va ser un llibre que em va treure de les meves caselles. El vaig abandonar com una o dues vegades, decidida a no tornar-hi. Però a vegades, a les nits que tens insomni, necessites algú molt avorrit per agafar el son. I llavors va ser un d'aquests dies que vaig agafar un altre cop el llibre del Joel Dicker, de l'enigma de l'habitació 312 o 324 o 382, no me'n recordo el número. El teníem al Kindle i anava llegint fins al moment que em vaig enganxar, ¿vale? I llavors em vaig enganxar, però
rient-me'n cada cop que em presentava un personatge. Em va semblar un llibre, un Deus ex màquina total. O sigui, ens va colar un gol impressionant, aquest paio. Jo recordava el Harry Quebert i no el recordava, no tenia un mal record. Jo, potser ara, si em llegís el Harry Quebert, potser li trobaria també moltes llacunes, però és que aquest em va semblar que aquest autor se'ns van riure a la cara als lectors de... O sigui, és un tio que té solera com per escriure alguna cosa mitjanament correcte. Jo no dic que estés mal escrit, però em va semblar una incoherència total aquest llibre. I parlo des de la desconeixença més absoluta de... en el món literari, però jo em vaig sentir una mica, bueno, que se n'estaven rient de la gent. I, bueno, per això començaré els vídeos dient haters del Joel Dicker, perquè em sembla un autor que està sobrevaloradíssim, sobrevaloradíssim. I té un munt de ventes, i el tio és ric com una mala cosa, i és suís. O sigui que, bueno, molt bé per ell. Ens ha colat un gol i li hem comprat. Ja està. Vale, la premissa número 9. Un dia és un dia. Diu, explica el dia que t'has firat comprant llibres. Jo he de dir que no sol comprar llibres així massivament, no? Però sí que és veritat que els dies que anem amb els nens jo no puc comprar-me un llibre per mi i no comprar-li amb ells, per exemple. Si vaig a alguna tenda, alguna llibreria a comprar, sempre sortim. Si jo em compro 2 llibres, doncs almenys ells en tindran un cadascun. O sigui, tinc 2 fills, el Roc i la Berta, i si anem a comprar llibres acabarem comprant 2 per mi i un per cada un d'ells, segur, segur. Llavors, qualsevol dia d'aquestos que necessito, perquè ho necessito, anar a comprar llibres, després d'exàmens o després de, jo què sé, pel meu aniversari o... Solen ser dates destacades, no perquè avui és avui, no? Però si fa molt de temps que no compro o així, doncs anem després del col·le i anem a lo que trobem. O sigui, sense miraments. La butxaca és ampla aquell dia. Bueno, i la última premissa és nena, resignació i molta missa. I la premissa que ens proposen els Book Hunter és un llibre en el que la religió sigui important. I jo us he portat aquí un altre del Club, del Club Viena, no, del Cercle de Viena, de l'editorial Viena, que és el final de l'idil·li. I a mi aquest llibre no em va agradar especialment, No em va agradar perquè té moltes connotacions religioses, parla molt de Déu i, bueno, no és un tema que m'importi massa. Llavors, sí que, bueno, els personatges, doncs, canvien a través d'aquest pensament religiós, canvien a través de la creença de Déu i li bec el mèrit, però no és un llibre per mi. No és un llibre per mi perquè soc atea i em sembla que justificar una cosa per l'existència o no l'existència o la creença o no la creença de Déu no l'entenc, no l'entenc. Jo entenc que hi hagi gent que ho entengui i entenc que hi hagi gent que hi cregui, però no és el meu estil. Però, bueno, d'això es tracta, no? Que hi ha coses que ens apropen més i hi ha coses que no ens apropen tant i es pot discutir de tot en aquesta vida. I no res, i això és l'últim que us volia dir. Espero que m'hagi quedat un vídeo decent per poder publicar. No res, a veure si m'animo un altre cop i en faig un altre de ressenya de lectures o de resums de lectures. M'agraden molt els resums de lectures, si xafardeges què ha llegit el Sergi, què ha llegit la Laia, què ha llegit la Marta, què ha llegit l'Anna. M'agrada molt xafardejar i saber el que llegiu. Llavors, segurament, si continuo amb això, serà similar al que fan la Marta, l'Anna o els Book Hunters. Bueno, fins aquí
el que us volia explicar i res, ens veiem aviat o no. Adeu!